hi ha un intent d'acabar amb la llengua i la cultura catalana per part de l'estat espanyol, per part de tots els partits espanyols, des de Vox fins al PSOE, i passant per inclús per Podemos. Pero si Esquerra Republicana y los partidos de aquí de Cataluña, regionales de Cataluña, son los que están llevando la agenda del gobierno central, tío. Iván, deixa'm acabar. Pero ¿cómo podéis decir que quieren acabar si son los que llevan la agenda? Deixa'm acabar, que no ho he pogut ni exposar, I aquest intent de genocidi lingüístic i cultural es fa perquè saben que acabant amb la llengua i la cultura acaben amb la nació. I acabant amb la nació s'acaba amb el problema català, s'acaba amb l'independentisme. La llengua catalana, per exemple, és la que acumula, la llengua de la Unió Europea, que acumula més lleis i sentències en contra seva i en contra dels seus parlants. Començant per la llei que prohibeix a les administracions de territoris de parla catalana comunicar-se en català, passant per la llei, passant per la sentència del Tribunal Constitucional francès que tomba les lleis franceses per protegir la llengua catalana de Catalunya Nord, la imposició del 25% del castellà a les escoles, l'article 3 de la Constitució espanyola que ens imposa a Catalunya forçosament el bilingüisme, un bilingüisme que no hi ha estat mai, per molt que el vulgueu defensar, etc. Actituds després com la d'un guàrdia civil amb un noi que anava a denunciar Banyoles, prohibint-li, o sigui, no deixant-lo parlar en català. La passivitat institucional, perquè no hi ha cap institució ni la pròpia Generalitat que actuï. I, finalment, l'alteració de la realitat, i exemples d'aquesta alteració és el fet d'anomenar valencià el que és català, la PAO el que és català també, la deshumanització dels catalans dient-nos que som dolents, que som tots els causants del mal de la humanitat. Saps que els nazis van començar així amb els jueus? Deshumanitzant-los, criminalitzant-los, sent els causants de tots els mals d'Espanya. I això justifica l'eufòria boja de la Porellos.